El tutorial sobre com accionar l'alimentador automàtic de cargols. Obriu la caixa, traieu tots els accessoris. Instruccions de funcionament, cargol de prova, font d'alimentació. Traieu l'escuma i la bossa de plàstic. Eines d'ajust a l'escuma i sota la coberta. Aquest és l'alimentador de cargols. Obriu la tapa i introduïu els cargols. Introduïu la font d'alimentació. Engegueu l'alimentació i premeu el botó d'obrir. Els cargols surten en línia automàticament. Torn cargol amb el tornavís. La pantalla mostra la quantitat de cargol transportat. Aplicable a cargols petits amb separador.